Som un grup d'advocades i advocats en exercici, representants de les diferents àrees del dret i de les diferents sensibilitats col·legials, que treballem per a crear un projecte il·lusionador per a les eleccions del proper mes de juny. Un veritable pla de govern, basat en 15 prioritats, 15 eixos estratègics i en 100 mesures concretes per a dur-los a terme. Un pla estratègic, ambiciós, transformador, que focalitzi la seva acció de govern en els legítims propietaris de l'il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, les col·legiades i els col·legiats. Volem un col·legi que reivindiqui la nostra funció social i ens empari utilitzant la força del col·lectiu davant qualsevol abús d'autoritat. Un col·legi que exigeixi el pagament just i actualitzats dels companys que presten el servei del torn d'ofici, que els dignifiqui. Un col·legi que lluiti per una jubilació justa, per una pòlissa de responsabilitat civil més competitiva, per més oportunitats per a tots i totes, que vetlli per la integració laboral i col·legial dels més joves i que es preocupi pels més grans, i que ens garanteixi formació gratuïta per ajudar-nos a afrontar els nous reptes de l'advocacia, els ADR, la transformació digital de l'advocacia, l'intel·ligència artificial i els molts canvis que està experimentant actualment la professió. Volem un col·legi professionalista i transversal que se centri en vetllar pels teus drets individuals i col·lectius. Unes delegacions de proximitat on es reivindiquin els teus drets, emparant i formant a tots els col·legiats i col·legiades de les nostres delegacions. Un col·legi internacional en el que es reflexioni, que sigui un centre de debat jurídic, es pugui influir en factors claus de l'empresa i l'economia i amb una mirada social, destacant la funció social de l'advocacia. Un col·legi que literalment et retorni en serveis allò que pagues en quotes, perquè l'ICAP és teu. L'ICAP és teu. L'ICAP és teu. El ICAP es tuyo. És teu. L'ICAP es teu. És teu. Es teu. És tu. Es teu. És teu. És teu. És teu. Teu. L'ICAP es teu. Es tuyo. L'ICAP és teu.